La carrera d'Amèrica. Una de les conseqüències de la guerra de successió va ser suprimir les universitats del Principat. No obstant això, l'any 1717, per premiar la fidel vila de Cervera, que llavors tenia uns 2.200 habitants, Felip V va fundar allà una nova universitat d'orientació tradicional. Els temps canvia molt de pressa i nosaltres tenim l'obligació d'influir en aquesta renovació de costums. La persona que té l'autoritat ho ha de fer en nom de la sobirania del poble. Això que dius, Joan, pot estar molt bé i en realitat jo crec que tens tota la raó. Però a veure, qui convenç els reis? Tu sempre has de portar la contra. Així no farem mai res. No ens podem quedar parats. Bé, home, bé, no et posis així. Què penses? Aquests estudiants de la Universitat de Cervera discuteixen les idees que a mitjan segle XVIII arribaven de França i aportaven inquietuds de renovació i de progrés. La Universitat de Cervera era dirigida per jesuïtes, dominics, agustins i franciscans, encara que van ser els de la Companyia de Jesús els que més van influir en els estudiants. Tots tenim el dret de ser lliures. Compte, compte, que si et sent el canceller... Això seria possible si fos veritat el que dius, que l'home és bo en el seu estat natural, però jo crec que hi ha moltes diferències entre els homes. Escolteu-me tots dos. Què us sembla si ens deixem de falòrnies i decidim què farem diumenge, eh? Bé, bé, com vulguis. Ens ho hem de passar bé, oi? Un autèntic motor del progrés de Catalunya en aquest temps va ser la Junta Particular de Comerç. Va ser un moment de progrés amb personatges i institucions realment importants per la ciència, la cultura i l'educació, conegut universalment com la Il·lustració. Va crear escoles com la de Química, Cirurgia, Belles Arts i Nàutica. Destaquen els noms de Josep Finestres, jurista i erudit que va donar un nou impuls al dret civil català. Pere Virgili, nascut a Palma de Mallorca, cirurgià eminent que va obtenir fama universal per les seves operacions de tràquea. Antoni de Campmany, historiador i filòleg. Antoni Gimbernat, professor d'anatomia i director de l'Hospital de la Santa Creu de Barcelona. Encara avui s'utilitza el nom de lligament de Gimbernat per una tècnica concreta, l'hèrnia crural. Va ser l'impulsor i l'ànima de la creació del Col·legi de Cirurgia Sant Carlos de Madrid. Si vostra majestat em permet la comparança, l'estat és com el cos humà que té parts diferents. Els ulls, les orelles, les mans, les cames, el cor, el fetge, el cervell, els ronyons... Totes són diferents i al mateix temps totes estan connectades entre si. Les tractes de manera diferent i, no obstant això, totes obeeixen l'ànima, és a dir, la voluntat reial. El que volem manifestar, amb tots els respectes a vostra majestat, és que un sol rei sí, però no necessàriament una sola llei. Això mateix és el que hem exposat a les Corts en el nostre memorial de greuges. Senyors diputats, veig aquí que discutiu la imposició de la llengua castellana en tots els medis. Sí, majestat, han passat molts anys des que se'ns va prohibir la nostra llengua, sobretot a l'escola, a la catequesi i a la predicació de l'Església. És una de les nostres llibertats perdudes i la volem recuperar. Comprenc molt bé les vostres raons, senyors diputats, i us asseguro que pel paternal amor que em mereixen tots els meus vassalls, estudiaré les vostres peticions amb deteniment. Em podeu estar ben segurs. És molt raonable el que em demaneu. Els diputats van sortir-ne molt contents de l'audiència concedida pel rei. Carles III va ser un monarca favorable al progrés i sensible a la dinàmica de creixement de Catalunya. L'any 1778... signa el decret de comerç amb Amèrica i va trencar d'aquesta manera el monopoli que tenia en Castella i el port de Cadis. De tant en tant m'agrada veure com treballa la gent. Hola, Toló! Porta'l cap aquí! De poc me l'aventa, Aquesta porqueria negra és brea, perquè la fatal els vaixells que aniran a Amèrica des d'aquí, des de Sant Carles de la Ràpita. Es diu així perquè el rei Carles III va ordenar que s'hi fes un port. Mira aquests! Treballen com si res! Ningú no m'ajuda! Catalunya es va obrir a la mar una altra vegada. Va tornar a comerciar amb els ports europeus i nord-africans de la Mediterrània i va fer-ho cap al sud de la península. El tràfic de mercaderies de tota mena era de molta importància.
caminant, Gunia, no hi ha manera de treure'm aquesta brea de sobre. Dec semblar un vaixell a punt per avarar. Aquests dits tan enganxats em fan filar garses com el xiclet. Oh, ai, bufa, m'han deixat ben galdós. Això em passa per voler ficar-me a tot arreu. Recordeu que parlàvem de l'escola de nàutica? El seu fundador, en Sinibald Mas, va ser el mestre de molts mariners i viatgers. Dos deixebles de l'escola, Isidre Bori i Fra Patxot, van arribar fins al port d'Arcàngel, al Mar Blanc, al nord de Rússia. Vaixells fets a Vilanova, a Canet o Arenys de Mar anaven i venien dels ports americans de Santo Domingo, Puerto Rico, Veracruz o Buenos Aires. El comerç era cada vegada més, més i més intens. Dalt de l'arbre mestre hi veiem la bandera espanyola instaurada per Carles III, amb els colors de la corona d'Aragó. És nova. Fins ara no hi havia hagut cap bandera amb el nom d'Espanya. Com veieu, estimat virrei, marquès de la Croix, vinc amb ordres molt concretes de sa majestat. Els russos estan colonitzant Alaska i nosaltres hauríem d'ocupar tota la costa de Califòrnia abans que hi arribin ells. Què us sembla? Tinc l'home adequat, senyor visitador reial, per dirigir aquesta expedició. És en Gaspar de Portolà. Gaspar de Portolà! Ja sé qui és aquest senyor. Va néixer a la ciutat de Balaguer l'any 1723, encara que no n'estic massa segur. I va ser capità de dragons, o sigui que jo, com a dragui, sempre estaré a les seves ordres. Senyor José de Gálvez, el que ara em cal fer, com a virrei de Nova Espanya, és preparar el nomenament de Gaspar de Portolà com a governador de la Baixa Califòrnia. Acabo de rebre el nomenament de governador de la Baixa Califòrnia amb instruccions molt concretes i precises. Hem de colonitzar el territori de l'Alta Califòrnia. D'aquesta manera refermarem la nostra presència en aquestes terres. Vos, Fages, amb 25 voluntaris catalans i l'enginyer Constansó, anireu amb el pailabot Sant Carlos, amb en Vicenç Vila com a pilot i el cirurgià Pere Prat. L'altre vaixell, el Sant Antonio, comandat per Joan Parés, anirà carregat amb vitualles, eines de camp i llavors, i nosaltres, Fra Ginebró Serra, anirem pel continent seguint la secció del capità Ferran de Rivera. Sabeu què m'han dit, Portolà? Doncs que Califòrnia és molt a prop del paradís terrenal. I no anava massa errat, Fra Ginebró Serra, perquè Califòrnia ho tenia pràcticament tot per ser un paradís terrenal, sobretot la part més pròxima de l'oceà Pacífic. El que cal destacar d'aquesta única colonització catalana a Amèrica és que no es va fer amb armes, sinó amb càvecs, aixades i arades. Mentre Gaspar de Portolà feia camí, darrere seu, ramats de vaques i bous pujaven de Sonora a San Francisco en una línia de marxa de gairebé 3.000 quilòmetres. A San Diego van fundar una missió que representava el punt intermedi entre Nova Espanya i San Francisco. Tant els soldats com els missioners franciscans es van convertir en colons. Els aborígens van aprendre les tècniques agrícoles. Les cases que s'edificaven eren d'estil mediterrani, amb teulades en comptes de palla i branques. Indígenes, soldats i frares col·laboraven en la construcció. El clima de Califòrnia de tipus mediterrani va ser molt bo pel conreu de la vinya. La tasca evangelitzadora dels frares franciscans amb el seu superior, el mallorquí Fra Ginebró Serra, consistia a crear missions i va donar naixement a les actuals ciutats de la costa oest dels Estats Units, que conserven els seus noms religiosos. San Diego, San Francisco, Santa Mònica, Santa Rosa, Los Angeles. Malgrat les epidèmies que havien fet que minvés la població europea,
A Catalunya es produeix un augment de la natalitat considerable. A principis del segle XVIII, tot just es passava dels 500.000 habitants i al final de segle, el cens quasi arribava al milió. El creixement econòmic va donar al país una gran tranquil·litat. A Barcelona, el capità general, el marquès de la Mina, havia autoritzat els balls de màscares i les disfresses de carnaval. També les festes de carrer. Encara que a la ciutat de Barcelona no van ser tot festes i saraus. Mireu! Es van produir protestes populars per la pujada dels preus. Se'n va dir el rebombori del pa i per la institució de les quintes que havien de fornir l'exèrcit. Llavors el servei militar durava 8 anys. A l'última dècada del segle XVIII, els ànims i el sentit de la vida havien canviat profundament. A les colònies angleses d'Amèrica, per exemple. Aquí, a la jove Amèrica del Nord, i representat en aquest quadre del pintor John Trumbull, es veu l'acte de presentació de la Declaració d'Independència Americana al Congrés Continental. La declaració diu ben clar: considerem una veritat indiscutible que tots els homes han estat creats iguals. Ho veieu? El mateix que tan acaloradament discutien aquells estudiants de la Universitat de Cervera. El 14 de juliol de 1789, a París, esclatava la Revolució Francesa, amb la presa de la Bastilla, que va commoure tota Europa. El lema del poble francès des de llavors va ser llibertat, igualtat i fraternitat. La guerra del francès. Viva la República! La República! Viva la República! Som a França, amb la presa de la Bastilla, la revolució del poble ha triomfat. El 21 de gener de 1793, el rei Lluís XVI és guillotinat. A França es va instaurar la república. El país va començar a viure una nova era, que va ser anomenada el regnat del terror. Els noms de Danton, Marat i Robespierre entren a la història. Tots tres van ser assassinats o executats. L'església era controlada per l'Estat i tots els seus béns van ser confiscats. Aquesta nova situació va fer que fossin perseguits nobles, eclesiàstics i gent rica que fugen de França i es refugien on poden. Molts a Catalunya. Però tu qui ets? Em dic Domènec Badia i m'he disfressat així per passar desapercebut en el viatge que faré al nord d'Àfrica i Orient. Caram, em pensava que eres un moro. Espero que ells també s'ho pensin, perquè si descobreixen que sóc europeu, saps què em passarà? Doncs, rac, em tallaran el coll. De ben vestit ja hi vas, ja. Sembles un moro de veritat, però com t'ho faràs per entendre't amb ells? Doncs aprendré també com podré la llengua i els costums dels àrabs. A més, el nom que m'he posat, Ali Bey El Abbasi, també ajudarà a que el meu viatge sigui un èxit. Et desitjo que tinguis un bon viatge. Aquest aventurer va visitar el Marroc, Tunísia, Egipte, Aràbia, fins i tot va arribar a la Meca, lloc prohibit a tots aquells que no són musulmans. Per motius diplomàtics secrets, a Ali Bey el va subvencionar Godoy. Els importants documents que va portar Ali Bey van permetre de conèixer més bé els costums dels àrabs. Mentrestant, a Europa continuaven les batalles. Per tal d'aturar l'esclat revolucionari de França, Anglaterra, Àustria, Prússia, els estats alemanys, Nàpols, Sardenya i també Espanya es van unir en una gran coalició per atacar França. Va ser la Gran Guerra. Ai, Déu meu senyor, quin soroll! M'està destrossant les orelles! Company, no cal que ens hi pensem més. El general Ricardos és un gran expert. Sempre li faran falta voluntaris, d'acord? Sí, d'acord. La declaració de guerra a França per part de la coalició va fer veure als catalans l'oportunitat de recobrar el Rosselló i la Cerdanya. Guanyarem! Guanyarem! Guanyarem!
Van atacar França per Aragó i les Vascongades. A Catalunya, el 17 de maig de 1793, el general Antonio Ricardos es va posar al capdavant d'un exèrcit i ben aviat s'hi van afegir molts voluntaris. En pocs dies van ocupar Rosselló, es van apoderar de Bellegarde i van guanyar la batalla de Truilles. Però els francesos, que es van veure atacats per totes les fronteres, van reaccionar tan violentament que no només van tornar a recuperar la Cerdanya i el Rosselló, sinó que van entrar a Catalunya i van ocupar la Vall d'Aran i l'Empordà. La plaça forta de Figueres, per exemple, que estava defensada per més de 9.000 homes, va haver de capitular. Ah! A Barcelona es prepara la defensa per aturar la invasió francesa. Tornarem a crear el sometent i formarem els terços de Catalunya. Si no ens defensem nosaltres mateixos, ningú però no ho farà. Però escolteu, general, si busquéssim aliances, potser acabo podríem... de dir que ens defensarem nosaltres sols! Els terços catalans van lluitar valorosament i van derrotar els francesos fins que els van fer fora del nostre país. Però mentrestant, a Basilea, el ministre espanyol Godoy pactava pel seu compte un tractat de pau amb el govern revolucionari francès. Per aquest tractat es trencava les relacions amb Anglaterra, país amb el que Catalunya tenia unes excel·lents relacions comercials. I ara on vendrem els nostres vins? Això és la ruïna! I l'oli i aquesta collita, no sé pas què en farem. La manca de comerç va provocar una gran crisi que va portar la misèria a Catalunya. El poble va començar a passar gana i els pidolaires eren per tot arreu. Gràcies! Deveu estar pensant què hi faig aquí, oi? Doncs he aprofitat un moment de descans per veure què fa aquest enginyer francès amb aquest instrument de mesura que es diu teodolit. També prenc algunes notes. És molt curiós tot això. Ara mesura el meridià que passa per París i també per Barcelona, concretament per aquest lloc, que anys després s'anomenarà Avinguda Meridiana. Gràcies a aquestes mesures es va definir el metre, el patró primari del sistema mètric decimal. Però deixem la ciència i tornem a la història. L'any 1807, Godoy es va trobar amb Napoleó, emperador de França, per parlar sobre la invasió de Portugal. Aquí hi ha uns soldadets de plom que li aniran molt bé per a les seves explicacions, senyor Napoleó. Escolteu, Godoy, el pla serà aquest. Les tropes franceses travessaran Espanya, conqueriran Portugal i ens el repartirem d'aquesta manera. Una tercera part per França i una altra per Espanya. I un terç per tu. Suposo que estaràs ben content, eh, Godoy? Què et sembla? M'agrada. Doncs farem això. Amb l'excusa d'ocupar Portugal, les tropes napoleòniques, comandades pel general Diezma, entren al nostre país i desfilen triomfants el 8 de febrer de 1808 pels carrers de Barcelona. Els francesos són ben rebuts per les autoritats, que es creuen que les tropes hi són de passada cap a Portugal. L'astúcia de Napoleó li ha sortit bé una altra vegada. General, perquè vos i les vostres tropes pugueu fer un bon viatge, us hem preparat uns carros plens de viandes. Viatge? Quin viatge? El que fareu a Portugal. Viatge a Portugal? Ah, a Portugal. Ah, sí, esclar. Hola, noi! Mentrestant, la passivitat del rei Carles IV davant de la invasió dels francesos va fer que el 18 de març el poble d'Aranjuez s'amotinés. Era tan gran la seva indignació que Godoy amb prou feines va poder salvar la vida. Amados vasallos, escuchadme! Escuchadme! Amados vasallos, escuchadme! Amb l'amotinament del poble, Carles IV va abdicar. I el seu fill Ferran es va coronar rei. Ara sóc jo, Ferran VII, el nou rei d'Espanya. Què fas? La corona és meva! És meva! No és meva! És meva! Dóna'm la corona! És meva! Per què la deixaràs? Estic que me la donis! Ara la vull jo! La vull jo! Aquestes baralles van fer que Napoleó a Baiona decidís qui seria el nou rei d'Espanya. Bé, us heu posat d'acord amb qui ha de ser el rei?
Doncs encara no, m'ho estic pensant. No has de pensar res. Tu has abdicat, doncs ara jo sóc el rei. Jo no vull ser més el rei d'Espanya, però tampoc no vull que ho siguis tu. Ho entens bé? O sigui que ja n'hi ha prou, ni per tu ni per mi. La corona d'Espanya per Napoleó. Em sembla molt bé. Jo, Napoleó, corono el meu germà Josep com a rei d'Espanya. I mentre aquestes escenes tan ridícules, però desgraciadament certes, passaven a Bayona, a Espanya, el poble prenia les armes el 2 de maig de 1808 contra l'invasor francès. Començava l'anomenada Guerra de la Independència. Diari de Barcelona, últimes notícies, últimes notícies! Dona'm un diari. El capità general Murat demana calma a tota la població pels fets del 2 de maig a Madrid. Goya va immortalitzar amb aquest quadre els afusellaments del 3 de maig. Eh? Ja hi tornem a ser. Per tal d'intentar ofegar les revoltes que s'estenien per tot arreu, van sortir de Barcelona dues columnes de tropes franceses. L'una se'n va anar cap a Lleida i Aragó, i l'altra van prendre el camí cap a Tarragona i València. Les tropes que van anar a Lleida van passar per Montserrat. Al Bruc, un grup de sometents les esperaven per impedir que avancessin. Entre els sometents hi havia un noiet timbaler, fill del poble de Sant Padó, que en veure arribar els francesos va començar a repicar el timbal. El so del timbal va ressonar per les muntanyes i va fer que els francesos, pensant-se que estaven envoltats per un gran exèrcit, es batessin en retirada. El ressò és un fenomen natural característic d'aquest lloc. Sovint era el mateix poble, organitzat en guerrilles, qui feia fugir l'exèrcit francès. La tècnica i el nom de guerrilla van ser estrenats aquí. Girona resisteix heroicament el seu setge a les ordres del general Álvarez de Castro. És absolutament vital que conquerim Girona si volem mantenir les comunicacions amb França. Mariscal Augereau fa dies que tenim envoltada la ciutat, però no hi ha manera d'entrar-hi. Situem l'artilleria al Puig d'en Roca. Bombardejarem la ciutat fins que es rendeixi. Malgrat la resistència i el coratge dels gironins, la ciutat finalment va ser conquerida. El seu defensor, el general Álvarez de Castro, va ser fet presoner i mort al castell de Figueres. Diu la llegenda que va morir a causa del turment de no deixar-lo dormir. Molts espanyols van lluitar valerosament contra els francesos, però va ser una catalana de 18 anys qui va evitar amb un sol canó que Saragossa caigués en mans de l'enemic, Agustina d'Aragó. L'any 1810, Napoleó va separar Catalunya de la resta d'Espanya i la va annexionar directament a França. Però 4 anys després, les tropes franceses van abandonar definitivament el nostre país. Aquest arbre tan frondós va ser plantat pels francesos. Mentrestant, es van constituir a Espanya les Corts de Cadis, en les quals es va fer, plena d'idees liberals, la primera Constitució Democràtica Espanyola. Adeu! Adeu! És l'any 1812. Avui, a Cadis, les Corts proclamen la primera Constitució Espanyola. La tasca desenvolupada per les Corts de Cadis va donar a la monarquia espanyola un caire social i polític diferent del que hi havia hagut durant gairebé 6 segles, tant a Castella com a Aragó. Va fomentar la convivència nacional per mitjà del diàleg i de les transaccions. Es va promulgar el dia de Sant Josep i per això se'n va dir la Pepa. Catalunya hi era representada per uns 20 diputats. Per nosaltres Espanya és una nació de nacions. Ara el que cal és democratitzar les estructures públiques, encarrilar les ordenances jurídiques del país, enfortir la democràcia a Espanya i fer constar que les Corts són la representació del poble. Visca! Visca! Març de 1814, mentre les forces napoleòniques vençudes s'anaven retirant cap a França,
va entrar a Espanya el rei Ferran VII. Senyor, ja veieu amb quin entusiasme el rep el poble. Sou molt desitjat. Senyor Goya, a vostè li toca fer un retrat del nou monarca. D'aquí, de València, majestat, passarem tot seguit a Madrid, on jurareu la Constitució que van proclamar les Corts a Cádiz. Permeteu-me, senyor, unes Corts sense rei no s'entenen. Com pot ser això? Molt ben observat, molt ben observat. No juraré pas aquesta Constitució. A més, senyors diputats, estic disposat a signar un decret que la declararà nul·la. El rei va voler tornar a l'antic règim, amb totes les prerrogatives i beneficis que això comportava per a determinades classes socials. Va reprimir els liberals i els afrancesats, no pas perquè eren persones addictes a Napoleó, sinó els ideals democràtics que va proclamar la Revolució Francesa i que va dur a tota Europa una nova manera de viure i de relacionar-se entre els pobles. Mentrestant, s'anaven independitzant les colònies d'Espanya a les Amèriques: Argentina, Colòmbia, Paraguai, Veneçuela, Xile, Uruguai, Perú, Equador, Bolívia, dirigides per Simón Bolívar i José de San Martín. Albrosi! El comandant Riego s'aixeca a favor de la Constitució i contra Ferran VII! Albrosi! Albrosi! Els últims esdeveniments m'han fet veure la realitat. Espanyols, la vostra glòria és l'única que el meu cor ambiciona. Marxem plegats, jo el primer, pel camí de la Constitució. És l'anomenat trienni liberal, que va des del 1820 al 23. El general Castaños i altres militars es van veure obligats a jurar la Constitució. Juro. Es va suprimir la Inquisició i el poble va saltar la seva seu al Pla de Palau de Barcelona. Fora la Inquisició! Fora! Fora! Alliberem els seus presoners! Fora! Visca! Volem la Universitat de Barcelona i no a Cervera, que la tanquen! Visca! Ja no hi penjaran ningú més! Ferran VII tenia una manera una mica especial de tractar els dos bàndols oposats que hi havia al país en aquells moments. En aquestes circumstàncies és a vostra majestat a qui pertoca de conduir el carro. Exacte, i per això tinc la meva manera. Pal a la mula blanca i pal a la mula negra. Què et sembla, Calomarde? Pel que acabem de sentir, ara toca pal a la democràcia. Ferran VII va decidir demanar ajuda a la Santa Aliança Europea. El rei de França, Lluís XVIII, va enviar a Espanya amb l'ajuda econòmica dels altres estats de l'Aliança un gran exèrcit. Els 100.000 fills de Sant Lluís, soldats francesos que van entrar pel riu Bidassoa, per Guipúscoa, el 7 d'abril de 1823, comandats pel duc d'Angulema. Poc després, van fer la seva entrada a Madrid. Majestat. Avui. Espanya, s'ha acabat el liberalisme. Restituïm al tron els drets que per la força ens van prendre. A les Amèriques continuava el procés d'independentisme. A Espanya li quedava només Cuba i Puerto Rico. Comença l'anomenada dècada ominosa. Barcelona s'ha convertit en un niu de liberals. Per això cal reprimir les persones sospitoses de tenir opinions que vagin en contra del govern. Ell sí que va en contra del govern. Els de l'altra bàndola, els absolutistes, entramen alguna.
Desenganyem-nos. Nosaltres som reialistes purs, apostòlics, però tampoc no ens agrada aquest rei. És hipòcrita, irresolut, deslleial, covard. El seu germà Carles Maria Isidre sí que seria un rei de debò. I l'any 1827, el nou partit, que més endavant seria el Partit Carlista, va fer la revolta dels malcontents, molt confusa en el seu desenvolupament, i que va ser reprimida amb facilitat per Ferran VII. Ara pal a la mula blanca. El rei es va posar molt malalt, va assumir el govern la seva quarta esposa, Maria Cristina de les dues Sicílies. A veure, vosaltres, els absolutistes cap a la dreta. I els liberals cap a l'esquerra. Concedida. La reina Cristina havia concedit l'amnistia. Visca l'amnistia! Visca l'amnistia! Visca la ciutadella! Visca la ciutadella! Visca la ciutadella! Visca la llibertat! L'any 1833 va morir Ferran VII. La seva filla gran, la infanta Isabel, només tenia 3 anys i el país es va dividir per un problema de successió. No pot ser! Segons la llei sàlica, una dona no pot ser rei d'Espanya. Que no! Senyora, mans blanques no ofenen. Una dona no pot ser rei d'Espanya. D'acord, d'acord. Però reina, per què no? Què s'ha cregut? Vinga. Sorgir els partidaris de la reina, de tendència liberal, i els carlins, tradicionalistes, partidaris del germà de Ferran VII, el qual van anomenar Carles V. Els dos bàndols es van estar esbatossant aferrissadament durant 7 anys. Van ser les guerres carlines, però l'any 1835 va accedir al poder el nou govern liberal de Juan Álvarez Mendizábal. Faré que les riqueses i propietats de l'Església siguin restituïdes al poble. Les idees de Mendizábal no van donar el resultat esperat. Les propietats de l'Església es van vendre per 4 rals i van enriquir uns quants privilegiats. Com veieu, van continuar les lluites entre liberals i carlins. Va destacar el general Ramon Cabrera, que era conegut pel sobrenom de Tigre del Maestrat. Alabat! El triomf és nostre! Finalment, la guerra dels 7 anys es va acabar el 1839. El general Espartero, que representava els liberals, i Maroto, que representava els carlins, van firmar la pau amb l'anomenat Abrazo de Vergara. Ara és el moment de declarar per voluntat nacional la dictadura sota el meu mandat fins que la infanta Isabel tingui l'edat d'accedir a la corona. I qui no vulgui creure, xarop de bastó! Aquest país només s'arreglarà si el fem anar dret i qui gosi protestar, xarop de bastó! Espartero no va resoldre cap problema. A Barcelona hi va tornar a haver una important revolta. Els uns deien que el general Espartero volia firmar un tractat amb Anglaterra, que perjudicava la indústria fabril catalana. Els altres, pel refús a la crida de Quintes. El que va passar va ser que el general Espartero, amb l'actitud de Barcelona, on ell es creia que tenia els més fervorosos partidaris, es va presentar personalment a la ciutat i va actuar sense contemplacions. Des del castell de Montjuïc, les bateries d'artilleria van bombardejar horrorosament la ciutat, fins que el 2 de desembre de 1842, Barcelona es va rendir. Va produir un gran nombre de víctimes. En tornar a Madrid, Espartero va rebre moltes crítiques de les Corts, les va dissoldre i va convocar noves eleccions, en les quals va obtenir una minsa majoria. Es van produir revoltes a Andalusia i a Catalunya els generals Prim i Milans del Bosch es van revoltar. Cada vegada hi havia més amotinaments. El general Espartero se'n va anar a Sevilla per bombardejar-la, com ho havia fet abans a Barcelona.
Però quan va saber que les tropes d'arreu d'Espanya es revoltaven i desertaven, es va trobar sol i amb la seva causa perduda. La política de les bombes no sempre reforça el poder i Espartero es va veure obligat a exiliar-se. L'any 1843 es va formar un govern moderat, presidit pel general Narváez. L'època va durar gairebé 10 anys, molt de temps, oi que sí? La Renaixença. Hola, com esteu? Jo molt bé, ja ho veieu. Avui faig de repartidor de diaris. Us ensenyo la primera plana d'aquest diari, El Vapor de Barcelona. Durant molts segles, el català no es va utilitzar com a llengua literària. Els catalans que escrivien novel·les ho feien en castellà. L'any 1833, el diari El Vapor de Barcelona va publicar un poema de Bonaventura Carles Aribau, titulat Oda a la Pàtria. Aquesta oda tenia una cosa especial. Oh, mira, Marta, ho han escrit en català. Oh, escrit en català? Sí, sí, escolta, adeu-siau, turons, per sempre adeu-siau, o serres desiguals, callint la pàtria mia, dels núvols i del cel de llum vos distingia per lo repòs etern, per lo color més blau. És magnífic, el català torna a néixer. L'Oda a la Pàtria va ser l'inici del moviment anomenat Renaixença. El català, que fins aleshores només es parlava a casa, renaixia com a llengua de cultura. Ai! Ah! Ui! Ai! Ai! Oh! Ah! La Renaixença catalana va ser influïda pel romanticisme, un moviment artístic i espiritual europeu. Ja ho diuen, tot el que és massa pica. Els autors romàntics, com l'escocès Walter Scott i l'alemany Friedrich Schiller, admiraven la llengua i el passat de la seva pàtria, sobretot l'edat mitjana, i escrivien obres inspirades en històries i llegendes medievals, com aquesta tan bonica de Guillem Tell, amb la ballesta, la fletxa i el seu fill i la poma. Mirant seriosament el governador dalt del cavall. També els intel·lectuals catalans, com per exemple Antoni de Bofarull, es van posar a estudiar la història de Catalunya i es van trobar amb agradables sorpreses. Abans, Catalunya era un país poderós, tenia reis propis i dominava la Mediterrània. A l'abordatge! Vinga! Anem! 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 De pressa! De pressa, deixeu! Ara! A l'abordatge! Vinga! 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 Anem! Anem! A l'abordatge! Vinga! Consultant llibres i documents antics, Víctor Balaguer va trobar moltes llegendes catalanes. Això és fabulós! Però mireu què acabo de trobar! Meravellós! Quines llegendes tan apassionants que té Catalunya! Són fantàstiques! El catedràtic Manuel Milà i Fontanals va recollir moltes cançons tradicionals catalanes que la gent del poble encara canta. Muntanyes del Canigó, fresques sou i regalades, sobretot ara l'estiu, que les aigües són gelades, que les aigües són gelades. Que boniques que són les cançons tradicionals. Romancerillo catalán. Aquest és el títol del llibre que Manuel Milà i Fontanals va publicar amb totes les cançons tradicionals de Catalunya que va trobar. I en va trobar moltes. Milà i Fontanals és considerat el primer provençalista espanyol. Aquests primers autors de la Renaixença escrivien sobre temes catalans, però ho feien normalment en castellà. Les lletres catalanes s'havien abandonat des de finals del segle XV. Ah! Va ser un altre catedràtic, Joaquim Rubió i Ors, qui va plantejar seriosament la necessitat d'escriure en català. Ell ja feia poesies en català que signava amb el pseudònim L'Ugaiter del Llobregat. El català és una llengua noble.
l'han parlat dels reis i l'han utilitzat de grans escriptors i poetes. Jaume I el Conqueridor amb la Crònica dels Fets. Ausias Marc amb Veles de Vents. Joan Alt Martorell amb Tirant-lo Blanc. Ramon Llull, Francesc Eiximenis, Bernat Metge. Amics, Milà, Bofarull i Balaguer. Catalunya ha de tornar a tenir una literatura en la seva pròpia llengua. Hem de recuperar els Jocs Florals. Sí, aquelles competicions de poetes i trobadors que es feien a la cort de Joan I. Mas lo prim d'art d'amor, qui fei salta així que us vol, gens no guardant dretura, ma fort ferit, és cert. Els primers Jocs Florals de la Renaixença es van celebrar l'any 1859. Les poesies eren totes en català. Un jurat seleccionava les millors i la reina de la festa donava els premis als guanyadors. Els premis eren aquests: la flor natural, l'englantina i la viola d'or i argent. El català ja tornava a ser una llengua literària, però després de tants anys de no fer-la servir, els escriptors anaven una mica de bòlit. Escolteu, escolteu. Escolta aquest vers que he fet. Puig tantos la veig aguda, jo vos parlo en continent. Jo no he entès res de res. No has entès res de res? Doncs has de saber que és el català dels antics trobadors. Doncs sembla xinès. Escolta el meu poema. Des de luego, senyoreta, si no ho té per desacato, l'acompanyaré un rato. Anirem tots dos plegats als jardins d'aquí al costat. Però què dius? I tu em vols donar lliçons? Això no és català ni és res. És el català que es parla a Barcelona i jo n'estic molt orgullós de parlar-lo. És un poti-poti, infecte, barrueta, boll i ple de castellanismes. Ah, sí, això és el que tu dius. Ai, doncs, temps! És que totes em venen al damunt. Bé, el que va solucionar totes aquestes disputes va ser el poeta mossèn Cinto Verdaguer. El català que escric no és el de Barcelona ni el dels trobadors, sinó el que es parla als pobles i a la plana de Vic. És el que s'ha conservat més pur i amb menys castellanismes. Barcelona acull gent de tot arreu. És com un gresol que tot ho fon, però el pòsit en deixa marca. Verdaguer va ser el gran restaurador de la llengua. Amb una gran imaginació va escriure l'Atlàntida. Oh, atlants, altívols com los roures i alzines bracejantes que semblen dir el cingle, som tan ferrenys com tu. Verdaguer va presentar l'Atlàntida als Jocs Florals de 1877. Guanyarà? Eh? Silenci, que estan a punt d'anunciar els guanyadors! Als Jocs Florals de Barcelona ha guanyat la flor natural, l'englantina i la viola d'or i d'argent Àngel Guimerà. Quina fúria aquest Guimerà! I l'Atlàntida? Mossèn Cinto, molta tranquil·litat! Per les qualitats excepcionals d'una de les obres presentades es concedeix un premi extraordinari a l'Atlàntida de mossèn Cinto Verdaguer. El poema èpic L'Atlàntida va ser traduït a moltes llengües. La literatura catalana va començar a ser internacional. Poca solta. La renaixença de la llengua catalana no es va limitar només a Catalunya. També es va dur a terme a les illes amb poetes com Joan Alcover i Miquel Costa i Llobera. Montcor, estima un arbre més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més verd que el taronger. I al País Valencià, amb Teodor Llorente, gran poeta que va escriure llibrets de versos i va fundar la societat valencianista L'Orrat Penat. No et mogui, subjecta bé el magnesi. Sí. Hachim, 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 hachim. A la Provença també hi va haver una renaixença de la seva llengua, el provençal. Els poetes catalans i provençals es reunien sovint. Els presidia el poeta Frederic Mistral. Per la llengua. L'ús del català com a llengua pública es va anar estenent.
L'any 1871 va sortir una revista totalment impresa en català. 10 anys més tard, es va convertir en un diari. Un dels seus directors va ser Àngel Guimerà. Els millors escriptors de l'època hi publicaven els seus treballs. Es deia La Renaixença. Ja tenien premsa en català. També s'escrivien novel·les en català que tenien molt d'èxit. I la pobra orfaneta de Menarguens va quedar sola, trista i desemparada. Estava a les mans del pèrfid Esparver, que se la mirava sinistrament. Sembla que estiguem pelant cebes. Ai! També es feia teatre en català i anava molta gent. Som el Romea. Representen els castells dels Tres Dragons i parlen Godofred. Guerrers, tots cap a la serra! Doneu-nos el crit de guerra! Sant Jordi, mata l'aranya! Que n'és de bo el teatre de Serapí Pitarra. La Renaixença també es va manifestar en la música. Pep Ventura va ser el gran impulsor de la sardana, dansa popular, molt elemental, que fins aleshores només es ballava a l'Empordà i a la Selva. La sardana era interpretada per pocs músics i Pep Ventura, que li deien en Pep de la tenora, en va modificar el conjunt. No pot ser. Nois, això ho hem d'animar. Farem una altra orquestració. Posarem més músics a la cobla i escamparem la sardana per tot Catalunya. Tothom i cap a la rotllana. Catalunya ja tenia la seva dansa nacional. Fins aviat!